La meva mama, d'Anthony Browne. Sí que és bonica, la meva mama. La meva mama és una fantàstica cuinera i una excel·lent malabarista. És una gran pintora. I és que la meva mama és la dona més forta de tot el món. Sí que és bonica, la meva mama. La meva mama? La meva mama és una jardinera màgica perquè pot fer créixer qualsevol cosa. Però és que la meva mama és una fada bona, sí, perquè quan jo estic trista em fa feliç i canta com els àngels i pot rugir com un lleó. Sí que és bonica, molt, molt, molt bonica. La meva mare és bonica com una papallona i còmoda com una butaca. I és suau com un gatet i és enèrgica com un rinoceront. Sí que és bonica, molt, molt, molt bonica, la meva mama. I és que la meva mama podria ser qualsevol cosa. Podria ser una ballarina, podria ser una astronauta, podria ser una estrella de cine, podria ser la directora d'una empresa multinacional. Però és la meva mama i és una supermama que em fa riure molt. I jo me l'estimo molt a la meva mama. I sabeu què? Ella m'estima a mi i sempre ho farà. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adeu!